de 5 discos del quartet de Liverpool, viatjant amb ells a la seva primera gira pels Estats Units i també va fer portades pels llibres que va escriure John Lennon. Això només fou, això sí, una petita part de la seva feina. També va ser, per exemple, el fotògraf del primer calendari Pirelli l'any 1964. Resident a Espanya, durant molt d'anys també va fer portades per Joan Manel Serrat o Andrés Calamaro. A final dels anys 90, per cert, visità Mallorca per donar una conferència i també exposa al Centre de Cultura Nostra, Palma, l'any 2001.